Nens del barri, remix de Nens del barri. Fum-li. Vaya reacció de merda, tio. Vaya tema de merda i vaya... Sí, venim a fer avui una cosa molt important. Ojo. Que és presentar el nou remix de Nens del Barri. Nens del barri, remix de Nens del barri. Remix de Nens del Barri, qui l'ha fet? No. L'ha fet aquest senyor? Pot ser. Sí, juntament amb en Rugi, que no ha pogut venir. S'ha de dir que totalment cosa vostra. Sí, bueno, totalment. perquè en Coa és col·lega, el vam liar i el vam tirar endavant. Coa tampoc ha pogut venir perquè es trobava malament. Potser és una de les cançons més mítiques de 31 Fam. O que De més les gent més reconeix. mítiques. La gent la canta, gent que no sap què és 31 Fam i sap la cançó que és. Més viral, jo crec. Jo diré que de TikTok jo crec que és la que es va pegar. per anar en contra meu, la més famosa és Valentina. Sincero, Pot ser. No, clar, però fora d'Espanya sí. Amb la Nens del Barri té com 80.000 TikToks, amb Sincero té 200 i pico mil. Clar, però perquè Pensa va que passar musical fronteres. i tot. Però el que més em funciona amb sessió és Valentina. Jo fico Valentina a qualsevol discoteca A Catalunya, i t'ho sí, a rebenta. Catalunya flipa. Ja, és que s'ha tornat un rotllo himno, Sí, la verdad. sí. I més la fica poca gent, tio. Però si la fiques, et funciona segur. I amb els nanos de 16 ja ni et dic, tio. Però bueno, Anem a escoltar el remix o no? anem a escoltar el remix. Fum-li. Hem de... Reacció en directe, Reacció en directe, Si no que us agrada... sortirà bastant malament, això, segur. L'altre dia jo buscava una nena catalana, el millor que hi ha per poder fardar. Ara que la tinc amb mi sóc llegendari. Cada dia valor però el baixa fins a l'infern. I és que avui sóc etern, Aquesta és la cançó que s'enamoren els nens del barri. Nostre és llegendari. És que avui sóc etern, mami, avui sóc etern. Ara aquí no peta molt, però això, la discoteca flipa. És discotequeo, Sí, Exacte, vull dir, l'únic... És la clau de la cançó és discoteca 100%. 100%, bro. Estaria bé. El que és una player i no té friends. Fent kits cada setmana quan em junto amb els nens. Si tu m'entens, jo no poso límits, sempre ho fem intens. Pensava que era tu una prova que vens a l'infern. Què fem? Si tot lo nostre sempre és malament. Que dis tantes mentides com les buits al Parlament. Sempre popin, pastilles de colors. Sorry, m'atens per sempre encara que no posi flors. Mare meva, quin dilema com vols que no et miri cos. El meu cor està dèbil i tu t'has quedat un tros. Canta'm i digue'm que serem història. M'ha alcohol a cap, em fa mal a la memòria. Morirme dentro del cielo. Pero si tú no estás, me apago, siento que soy tuyo. Y a mí me ha cambiado, hace tiempo se ha notado, sí. Por eso voy a comprarte lo más fácil del mercado. Y tengo una niña catalana. Ella es morena y con la pela la confunden con gitana. Dentro la discoteca como baila. Aunque a veces se bastante se pone a bailar sardana. Y sabes que tú me gustas mucho. Muchas veces la cago porque no te escucho. Y lo siento, baby, me mata el orgullo. Sé que te vuelve loca mi actitud de chulo. Parador. Jo això no me'n recordo. Ui, ojo que bé, No ho tres? Què passa? No, ara ve molt bé. Pues vaya reacció de merda, tio. Vaya tema de merda i vaya tot, tio. Així de clar t'ho dic. Ara parlarem d'això. No parlarem, no. De fet, no donaré el permís. Mira tot. He comprat una masia perquè tu no ets com les altres. Com les altres. I la nena catalana em va deixar tot mostirat. I ara digue'm què faig ens flotàvem per les prades i La ara... millor part és la que ve ara, però. Final. El segon tros. que ha de vindre la millor part. Era increïble, I la nena catalana ha deixat... Soc cora, la nena. Bof. Eres tu, bro. Soc jo. Allò ets tu? Sí. Estàs orgullós? Jo arribo a uns nivells d'agut molt heavy. Xulejant.